Per la seva banda, l'Orihuela no ha pogut passar de l'empat a 0 davant la visita de Lleida al seu estadi. Tot i que des de Asier Garitano han gaudit de les millors ocasions per mitjà, per exemple, de Dani Gómez i també d'Ivan Espadas, ocasions, però no han treballat el suficient per a fer algun gol que dona la seva victòria. El mal estat del camp tampoc ha beneficiat el xoc dels escorpins. Amb aquest resultat, el modest equip del Vall Segura se situa segon a la classificació a 5 punts del líder. Partido, ya te digo, igualado, con las dos ocasiones más claras del partido que han sido nuestras, porque creo que Unai, yo creo que no ha parado ninguna, ¿no? Si hubiéramos tenido esa pizca de suerte, pues seguramente nos hubiéramos llevado los tres puntos. La división B es la jornada número 9. Resultados definitivos: Zaragoza B 0, Reus 0, Badalona 1, Denia 0, Mallorca B 1, Terol 2, Atlético Baleares 1, Huracán 2, Ontinyent 3, Manacor 0, Mahones 0, Llagostera 3, Mestalla 3, Santander 0, Olímpic 0, L'Hospitalet 2, Andorra 1, Gandia 1, Orihuela 0 y Lleida 0.